Poble, bon dia tingueu, tots i totes. Tema pagesos. Com ho veig jo, és... Primer, es crea sequera. Tots sabem que és una arma. El clima és una arma, sí, l'han tornat una arma. Es crea sequera. Es diu que els pagesos no poden regar. Es mor el camp. Arruïnem els pagesos. Se'ls hi compra la terra perquè ve l'empresa salvadora perquè acabin de morir. Se'ls hi compra la terra. Es deixa erma. La terra es deixa erma. Importem tota la fruita enverinada del Marroc. Tota. Fruita i verdura. D'acord? Ens vaccinen a nosaltres. Punt. S'està demostrant. I més, cada dia surten coses noves explicant i vídeos que per la tele no surten, evidentment, que TV3 podria fer un acte de contrició, que TV3, hòstia, està a favor de les oligarquies, Bueno, repeteixo, es crea sequera, s'arruïna el camp, es compren els camps i es deixen erms, i s'importa la fruita envaccinada del Marroc. Què es guanya amb això? Senzill. Tenia tota una altra població callada, perquè quan la gent no té temps de guanyar-se la vida, pateix. Patir vol dir quedar-se a casa i avergonyir-se de no poder portar un sou a casa. Cada dia ens fan més pobres precisament per això, perquè callem i no tinguem temps de sortir al carrer a fer política i estiguem avergonyits de nosaltres mateixos, de que no ens guanyem bé la vida. D'acord? Això la gent no ho entén. Però escolteu una cosa, als anys 80 i 86 la gent, un sol treballador, tenia família, pis pagat, cotxe i podien sortir els divendres a sopar tota la família. I molts tenien una segona residència, o tenien el terreny i es feien la casa. Avui treballant els dos no arribem a final de mes. Això no ens ho explica ningú. Ens han fet pobres, no miserables, perquè estem treballant per no arribar a final de mes. Ai de la pobra família que un dels dos queda parat. I si no fos perquè els avis ens cuiden a la canalla, nosaltres avui ni podíem treballar, ni podíem tenir canalla, que ja és el que està passant, que és el que volen, i hauríem d'estar sempre callats, avergonyits i a casa tancats. Per què dic això? Perquè tot el que està passant està preparat. Forma part de l'agenda 2030. Molta gent no s'ho creu, però és així. I el problema que tindrem no és avui. Avui ens hem de parar tots, ens hem d'aturar tots per no patir gana demà. Perquè si no, nosaltres no. Nosaltres hem de lluitar pels nostres fills i nets. És que ho fem malament. Hauríem de sortir al carrer nosaltres per defensar el que més estimem, que és la nostra família, i no ho fem. Ens anem al bar, mirem el futbol, mirem els toros, no, tio, no. Ha arribat un punt en què hauríem de dir prou. Tots. Avui toca els pagesos, però és que ahir va tocar, escolteu bé, a la hidrometal·lúrgica, però és que abans va tocar els pescadors. Fem memòria que per entrar a Europa sigui la nostra ruïna, per entrar a Europa vam haver de fer les mines, les fundicions, els barcos de pesca, vam fer malbé tot, vam vendre la Pegaso per €1, la Seat. No us en recordeu de tot això? A canvi de què? De que venien molts europeus a prendre el sol a Espanya. Si s'acaba el turisme, què serà d'Espanya? Que no ho entenem. Això ho va fer la primera tongada. Ara ve la segona tongada. Els que hem sobreviscut ens han de liquidar. Per això Espanya no vol autònoms, perquè la petita empresa és més difícil de controlar. Només volen grans indústries. Això és la segona tongada. La tercera tongada quina serà? I no trigarà a venir, veureu. A Catalunya no hi ha sòl industrial. Al no haver sòl industrial, què ens passa? Que les empreses o creixen o es moren. L'empresa que té que créixer
Té que comprar sòl industrial, sí o sí. I tenim just al costat tant Saragossa com València, que hi ha el que vols. Barato, tirat de preu, i si no, gairebé te'l regalen.